que es diu, en idioma amical, un suïcidi musical. Els crítics poden marxar. Però que vau fer, no? Però per si no és. Jo explica'm això. Ah. Bé, hem de fer una mena de saturació. Farem una... Ara si ho explico. Jo aquí marginat, no? Tu aquí marginat. No, exacte, Eduard, m'has de treballar, A veure, és el següent el tema, expliquem-ho. Ens van trucar abans d'ahir, dient que el dia 7 de juliol és una efemèride, que nosaltres no estàvem massa avançats. Algú sap què passa el 7 de juliol? Per mi! Bueno, collons, això és cada any. Vull dir que una cosa important, digues. Una cosa important va passar un 7 de juliol. Algú ho sap? En Lluís Llach va fer el concert del Camp Nou fa 25 anys. Llavors, és l'Empordà, diu l'Eduard. Llavors, en Jordi Basté de RAC1 ens va dir que féssim una versió d'en Lluís Llach. I que sobretot no diguéssim a ningú. Sí. Llavors, tothom, ara això ho demano de veritat, això quedi aquí entre nosaltres. Que ningú gravi, ara, sisplau. Ara veuràs, no. No, perquè us la cantem perquè ens estem a gust i tal, però anem amb la lletra encara. Però tenim ganes de cantar-la. El tema era trobar una cançó d'en Lluís Llach que ens agradés a tots, que érem totes, però van dir, volem cantar 10, van dir, no, una. Paraules d'amor, vaig dir jo. Jo vaig dir el vent. No. Perdó. Tu, que hi ha aquí el del punt, que ens fotrà una crítica demà, que veuràs. Tu, llavors la cançó que vam triar, i que us cantarem ara, i que... Si hi ha algun frisky, no patiu, es diu Cançó a Malta. I fa així. Llocs de llibres, mers de pau, sento
escolto la teva aigua tremolosa i amiga de la font de la mar, la nostra pàtria antiga. I escolto la teva aigua tremolosa. Corren les nostres ànimes.